Vidre i vitralls és un projecte educatiu desenvolupat pel Col·legi Públic Sant Jordi de Maçanet de la Selva. Els alumnes de segon cicle de primària treballen els vitralls de tal forma que arriben a assolir els coneixements i sensibilitats previstos en l'àrea visual i plàstica. La descoberta del vidre i les seves aplicacions més vistoses s'articula com a centre d'interès. A partir d'aquest centre es treballen el conjunt de continguts curriculars. Al llarg de tot el procés, els alumnes desenvolupen una notable capacitat artística i creativa. Amb el projecte Vidre i Vitralls pretenem donar al tema un tractament instructiu i formatiu que ajudi a desenvolupar el potencial de creativitat latent de cada individu i que no es basi només en tota una sèrie mecànica de repetició d'uns procediments i tècniques. No pretenem ser un taller de manualitats. Es pretén fomentar el procés d'adquisició d'unes actituds i uns hàbits de respecte i valoració del nostre patrimoni. Hi ha molts aspectes que es treballen de forma interdisciplinar. Així, els orígens, l'elaboració, les propietats o el reciclatge del vidre es relacionen amb l'àrea de coneixement del medi natural. Els vitralls han estat relacionats des d'antic amb les tradicions i l'imaginari popular. Aquest fet permet tractar diferents aspectes de tipus social, com ara les endevinalles, les tradicions, les llegendes o les cançons. L'elaboració dels vitralls fa que tot un univers de coneixements i treball artesanal revisqui de les mans dels nens i nenes del Col·legi Sant Jordi. Vam començar els nostres vitralls, primer vam posar la pasta de contorn sobre el vidre, llavors es van pintar amb diferents tipus de pintura, llisa, amb textura i una que feia l'efecte que el vidre estava trencat. Quan els vam acabar tots, els vam posar a la llum i vam mirar si ens havien quedat bé, si els colors quedaven harmònics, si ens havien quedat alguns fallos i ja està. Aquesta proposta permet aprofundir en les àrees de llenguatge i educació musical. A partir d'elements d'ús domèstic es busca, de forma experimental, la manera d'obtenir el millor rendiment acústic de la combinació del vidre i l'aigua. En totes les fases del procés, els alumnes poden desenvolupar aspectes creatius d'acord amb el seu gust, enginy o personalitat. Les xiloampolles són una de les formes d'obtenir sons més adequades per interpretar petites composicions musicals. Les 3 unitats didàctiques del projecte tenen una durada trimestral. La primera unitat tracta sobre el vidre i comprèn el reciclatge de materials. Posteriorment, es passa a reconvertir diferents envasos en objectes decoratius emprant diverses tècniques artístiques. Les possibilitats plàstiques i creatives que sorgeixen amb la recuperació de materials de rebuig són sorprenents i il·limitades. Els alumnes no paren de descobrir noves formes per donar un destí més noble a les ampolles i vidres salvats de l'abocador. En la segona unitat es tracta el vidre i el vitrall a partir del nostre patrimoni. Els nens i nenes entren en contacte amb la tècnica i l'art dels nostres avantpassats. Mireu una mica de cantó i fixeu la vostra atenció en aquest petit vitrall que hi ha sobre la verge. El veieu bé? Sí. Fixeu-vos, quina forma té? No és una forma massa habitual. Com se'n diu d'aquesta forma? Les visites comentades ajuden a palesar els aspectes més interessants que convé observar. Es pretén que els alumnes siguin sensibles a les experiències estètiques i que siguin capaços de gaudir contemplant una obra d'art. Al final de tot el projecte es demana als alumnes un grau superior d'expressió creativa. Els nens i nenes de 5è elaboren el cartró i les plantilles d'un vitrall que serà emplomat per vitrallers professionals.
És en aquesta fase on es pot portar a la pràctica tot allò que s'ha après. Un cop coneguda la tècnica i les possibilitats dels materials, és l'alumne qui projecta la seva personalitat en el seu treball. Tot l'aprenentatge i sensibilitat que s'ha adquirit en el procés es manifesta clarament en aquesta etapa final. Cal destacar que el projecte ha resultat altament motivador per als alumnes, tant pel fet d'utilitzar materials, estris i tècniques no massa habituals a l'escola. És poc habitual que s'utilitzi el vidre, plom líquid i pintures tan específiques, com pels resultats plàstics obtinguts, que realment han estat sorprenents. Cal agrair també l'ajuda i implicació de molts pares, artesans, vidriers, arquitectes, que ens han explicat les seves experiències, ens han donat el seu suport i ens han ajudat a potenciar aquesta creativitat latent en els nostres alumnes.